Francisco Manuel Garau, lá em 33. La barca de mon pare, no, el que he anat a la Calobra, amb barques grosses que llavors hi anaven, i de vegades pagant i de vegades sense pagar. La barca era petita, però tot el que guanyava ho gastava en coses de pescar, de les xerxes, perquè duen plom i pesaven. I no me tocava, no mos tocava altre remei més que pujar i davallar. Pel carrer de Mallorca, de Ca Nostra, que vivíem en el número 16, la barca. Ma mare sempre havia de dubar, perquè mon pare, quan sortia, se'n volia dur xerxes noves, sempre s'espanyaven. Perquè les xerxes no eren com ara, que ara són de nilon i són més fortes. Llavors eren de cotó i s'espanyaven molt més. Nosaltres fèiem net, fèiem el menjar, anàvem a comprar, tot el que fos. Hi havia submarinos, hi havia el Miranda, que quasi sempre estava aquí, que no sé, que deixonava, però ens embrutava la roba negra, de sac de fum que treien. I això, i el maleíem, ai, m'han embrutat tota la roba. De cap mestre? No, ja no me'n recordo cap. Per Margalida hi havia una monja. Hi havia monges. Sí, Ventura sí, i qualque dia no, i qualque dia sí. El primer era el primer, no és com ara. Què volia ser? Jo no volia ser res. El que vaig haver de fer, el que m'anaven. La nostra feina era anar a cuir olives. I m'ho donaven oli, i teníem oli per tot l'any. I a mon pare li duen, de per Fornalutx, sempre li duen olives per salar. I mon mare els salava i teníem per menjar olives i oli que nosaltres guanyàvem. Cuint oliva. I vaig anar un parell d'anys. I venen fora i això, però mos donaven sol i bo. Mon mare tenia oli per tot l'any. I llavors cada setmana mos pagaven res, 4 cèntims. Però mos daven un plat de calent. I nosaltres, en qualsevol cosa darrere, ja estava. Un dia un botifarró, un dia si mon pare havia agafat calamar, me n'ho duia amb un calamaret per jo i la meva germana, perquè en la Catalina hi anàvem. I una altra lota de davant Ca Nostra. I fèiem això, perquè mos traien un bon plat d'olives. I un bon setri d'oli, mostraien, i un plat amb figues seques que ell feia. Figues blanques, saps? Molt bones. Tenien un olivar molt enfora. I era un olivar que no era massa gros, però feia una oliva molt bona. I mos feien dormir allà. Aquí, no m'ha dit, dormia la madona i l'amo, i aquí dormien jo i la meva germana. I tenien un fill, i el fill dormia dalt. Si era una casa gran, tenien un bon cavall i tenien porcs i tenien de tot, gallines, de tot. Quan me n'anàvem així estava, jo m'agradava. La nostra vida era... Mon pare sempre, si era bon temps, anava a pescar diumenge i dia faner. I nosaltres havíem de llestir palangres, que anava de palangre, i havien de llestir palangres i no podíem anar enlloc. De vegades, si acabàvem prem, on anàvem a fer una volta pel carrer de la Lluna, i mos deixaven sortir si tenien dubbes. Si no en tenien, no podíem pujar en el tramvia ni podíem anar enlloc. I anàvem al cine, si tenien dubbes, prenien l'entrada i anàvem al cine. I a la base també en feien de cine, mos deixaven passar, també hi anàvem. Anava al poble, si podia. Ballar en sabia molt, jo. Ballar de ferrat. Els marinos no me traien, perquè llavors hi havia una marinada. I sin embargo, les infanteries me traien a ballar. I potser cada setmana n'hi havia, a l'Alcàsser, o també a l'altra banda, no sé, en el Vittori. Ara han començat a venir turistes i això, i de vegades
me demanava qualque cosa, qualque o això, i feia les senyes perquè jo no sabia xerrar. De pescar no me va agradar mai. Sempre he fet feina en el mercat de Sollà. Cinc germanes. Les meves venedores vàrem a Sant Magdalena i jo. La meva germana Magdalena, que era la segona, va començar. Mon pare pues, el posaven dins una furgoneta que hi havia, en la tramvia, i el monaduem cap allà. I jo, si era molt, li ajudava la meva germana de dur-lo de la via, que s'aturava el tramvia fins a la pescateria. La pescateria de Montespont, a Sollà. La venedora de peix ho vaig agafar jo quan ella se va casar. Ella se va casar i vaig quedar jo, i llavors el vaig vendre jo. Però m'apareix que per mon pare ja no em vaig vendre de peix. M'apareix jo que vaig vendre més pel meu germà. El meu germà anava a pescar i també, si arribava tard, el posaven dins el frigo. I si arribava d'hora, pues, o el m'enviava, o el m'adua, o qualque cosa, per vendre-lo. Mentre en Jaume va pescar, li vaig vendre el peix. M'adonava un tant, per el peix que jo li duia. Jo no em vaig voler mai de vendre per ningú. Llevat del meu germà, no em vaig vendre per ningú. Me dava més beneficis i jo el comprava. La meva germana Bel i això en Antònia, que venien els peix per aquesta barca de bou, que no tenien venedores, era una barca de bou, i elles venien els peix per això. La meva germana Escòrcia, això és Gerret, i ella, pues, a lo millor venia més el peix bo. I quan vaig fer 65 anys, me vaig retirar. Però el dia llavors ja no se venia tant, no ho sé, havia de fer tot net, perquè hi ha molta de gent que no el sap fer ni net en el peix. Vaig fer una encimada ben grossa i una botella i xampany. I vaig convidar les amigues de dins la pescateria. Ara només hi ha dues venedores, que són dues cunyades, i no n'hi ha més.